2021 està sent un any molt dur per als agricultors i ramaders. Els preus que recibim són totalment insuficients per l'augment de la llum, de l'aigua, dels fertilitzants, dels insecticides, etc. I les plagues fan estragos, entre elles el cotonet de Sud-àfrica, vengut de fora. Com no, la política europea i del govern mos tenen abandonats i possiblement hi haurà grans manifestacions en el futur. De totes formes, anem a veure si és possible no arrencar més camps, seguir en l'agricultura als llauradors i, des de luego, seguir omplint les neveres de tots, que estic segur que les mantindrem pese a la situació que estem patint. Bon any a tots, un bon Nadal i a veure si les coses s'arreglen en voluntat per les persones.